Els tecamulsaires del Casal de la Gent Gran presentaven dos poemaris en la Setmana de Sant Jordi. Fa 23 anys que va néixer aquest grup de foment per l'escriptura, que ara porta el nom de Tecamulsaires, i en fa 10 del GEM, el grup d'escriptors del Montseny. Fer un grup de gent que li agradés escriure. S'hi va apuntar una colla de gent, amb el temps, amb el filtre del temps, alguns ho han anat deixant, però encara som una vintena, que estem entusiasmats amb el tema de l'escriptura, i a més de publicar llibres, també fem concursos, un concurs de microrelats, d'escriptura ràpida, i tot el que podem. Tot el que podem a nivell econòmic i a nivell de voluntat. Per tant, penso que el GEM, Grup d'Escriptors del Montseny, i els Tecamulsaires del Montseny, fa un tàndem que és ideal per la cultura d'aquesta terra. La idea, en realitat, quan vaig venir aquí al Casal, era que no s'hi vingués tan sols a fer coses ja preparades, a jugar cartes o a la sort i esperar el temps fins que et morissis, sinó de poder fer coses que quan ens n'anem quedin, com la cultura. Eh? I per això vam començar amb el taller d'escriptura. No? Aleshores, tenir això i tenir l'oportunitat que unint-nos amb ells doncs, surten amb escrit i d'això... Doncs és maco. Durant la tarda de dimecres, el GEM va presentar La Ploma Viva, el primer poemari del grup d'escriptors del Montseny. També es va presentar el poemari Sí Condicional, il·lustrat per Aurembaix Abadal i amb poemes de Rosa Maria Pasqual. Els beneficis de la venda d'aquests poemaris aniran destinats a ajuda humanitària a Ucraïna, amb la qual Tecamulsaires hi té contacte i acollida des de l'explosió a Txernòbil.